sé que la meva família es van posicionar sobretot amb el bàndol guanyador de la guerra, per tant franquista. No es va parlar mai d'aquest tema. Suposo que ells devien tenir els seus motius, també ha après a jutjar. Jo tot això ho he sabut més endavant. No parlàvem. Els meus tiets callaven. Però algo molt gros va tindre de passar perquè la meva àvia no pogués suportar tot això i la meva àvia es va suïcidar tirant-se al carrilet d'aquí Sant Boi. Les audiències memorials han estat molt satisfactòries, sobretot pels participants. A efectes de valoració podem distingir bàsicament tres moments claus. Un és la reunió preparatòria que vam fer amb cada un d'ells i on, amb un ambient confidencial i íntim, cadascun d'ells i elles va poder compartir la seva experiència vital, el seu testimoni. En alguns casos, ells mateixos han vingut a dir jo m'he descarregat d'un pes. Per tant, aquesta primera trobada preparatòria ja és reparatòria en els seus termes. En el segon moment és la pròpia audiència memorial, en el que allò que han compartit en un espai més confidencial decideixen algunes d'aquestes persones compartir-ho en públic davant de les autoritats i davant del poble i el mateix lloc on van ocórrer els fets. L'audiència memorial no és una conferència que donin els participants, no és un debat entre ells, tampoc és un diàleg entre els propis participants i el públic. Per aquest motiu no preveiem cap torn de paraula quan finalitza l'acte, és a dir, que els assistents no podran fer preguntes en aquests testimonis. És un testimoni vivencial, és poder superar els fets dramàtics d'un passat que no es va poder transitar adequadament. I el tercer moment clau que enllaça pròpiament amb l'audiència memorial, que és l'acabament, i per tant és un espai informal igualment valuós que permet que aquesta memòria individual i col·lectiva sigui informalment reconeguda i posada en valor per totes les persones que han assistit a l'audiència memorial.